Segon de batxillerat, determinants, apartat 8. En aquest apartat anem a veure una sèrie d'exemples on podem utilitzar els determinants. Recordem que fins en els vídeos anteriors hem vist com calcular un determinant d'ordre 2, un determinant d'ordre 3 i un determinant de qualsevol ordre aplicant el desenvolupament. I finalment heu vist com s'utilitzem els determinants per al càlcul del rang d'una matriu. Bueno, doncs anem a veure altres exemples on se poden aplicar els determinants. Comencem. Punt 8, altres exemples. Primer exemple, punt 1. Diu 1. Troba en funció de A el valor del següent determinant. Bueno, anem a copiar aquest determinant, d'acord? Peguem. I anem a calcular-lo, vale? Molt bé. Bueno. Aquest determinant és un determinant d'ordre 4 i el que anem a fer és fer zeros, abans de calcular-lo i desenvolupar-lo, farem zeros, anem a fer-los a la primera columna, en particular farem zeros en aquests tres primers elements, per tant, que tal que sigui fàcil calcular aquest determinant. Per a fer zeros aquí, l'únic que es queda a fer serà fer a la primera fila, li anem a restar la quarta fila multiplicada per A. A la segona fila li restarem la quarta fila, i a la tercera fila li anem a restar també la quarta fila. De 4 surt una miqueta xoc. Per tant, ens quedarà, al fer la primera fila, ens quedarà A menys A, 0. U menys A, U menys A. U menys A, U menys A. I U menys A al quadrat, U menys A al quadrat. Al fer 0 a la segona tindrem U menys U, 0. A menys U, U menys U, 0, i U menys A. Si fem 0 a la tercera, es quedarà 0, 0, A menys U, i U menys A. I finalment, la quarta fila no la modifiquem, U, U, A. I anem a desenvolupar, evidentment, en aquest cas, per la primera columna. Si desenvolupem per la primera columna, es quedarà 0 per A, U, U, més 0 per A, 2, U, més 0 per A, 3, U, i més U per A, 4, U. Si desenvolupem aquest determinat, ens quedarà, aplicant ja, tot aquest terme donarà 0, donarà 0 i donarà 0. Això serà U per menys U elevat a 4 més U, i per el determinant que queda d'eliminar la primera columna i la quarta fila, que seria U menys A, U menys A, U menys A al quadrat, A menys U, 0, U menys A, 0, A menys U i U menys A. Vale? Això ens donarà menys U i per tant això donarà menys, i si desenvolupem aquest determinant es queda parèntesis gran i es quedaria primer terme 0, segon terme també dona més 0, més el tercer terme que serà A, que és aquest, i aquest serà A menys U al quadrat per U menys A al quadrat. Menys aquest terme que també ens dona 0. Menys aquest terme que es donarà U menys A al quadrat per A menys U. I menys l'últim terme que ens queda, que és aquest i aquest, que també serà U menys A al quadrat per A menys U. Lo qual és, tanquem l'últim parèntesis, ens quedarà igual a, i se'ns queda aquí tot, igual a menys, si ens fixem, podem fixar-nos que A menys U al quadrat és exactament el mateix que U menys A al quadrat, ja que l'elevar-lo al quadrat va donar-nos el mateix. Per tant, tant en este primer terme com en este, podem treure com a factor comú A menys U al quadrat. Si traiem A menys U al quadrat, ens quedarà del primer terme, ens queda U menys A al quadrat. Del segon terme ens quedarà menys parèntesis A menys U. I del segon terme també ens queda menys parèntesis A menys U. Que això, si ho arreglem una miqueta, ens quedarà menys A menys U al quadrat per menys parèntesis U menys A al quadrat menys 2A, i este quedaria més U i més U aquí i més U aquí i més 2, lo qual és igual, si es fixen seria
Este menos lo anem a utilitzar per a canviar els signes a los de dins, ens quedaria a menos 1 al quadrat per, i aquí quedaria, com este menos le va a canviar el signe a tots estos termes, quedarà a al quadrat més 2a, més 2a, i aquí ens quedaria més 2 i més 1, més 3, i com le canviem el signe, menos 3. I ja tenim desenvolupat, tenim el valor del determinant anterior en funció de a. Per a cada valor de a tindré el valor del determinant. Si a val 0, simplement substituiré per 0, si a val 1, per el seu valor, etc. D'acord? Bueno, amb això tindríem fet aquest primer exemple. Anem a un segon exemple. Veiem l'enunciat. Ens diu, determina el valor de x per al qual el determinant 2b val 160, sent el determinant el següent. Bueno, en primer lloc, fixem-nos que si ens diu que el determinant de 2b és 160, fixem-nos que este 2 va multiplicar a tota la matriu B la primera fila, la segona fila i la tercera fila. Luego podrem traure un 2 de la primera fila, un 2 de la segona fila i un 2 de la tercera fila. És a dir, que això serà el mateix que 2 per 2 i per 2 per el determinant de B és igual a 160, el qual ens vol dir simplement que el determinant de B serà igual a 160 partit per 8, que són 160 partit per 8, que això no és més que el determinant de B és igual a 20. Luego, el nostre problema, jo he de calcular que el determinant de 2B és 160, se calcula que el determinant de B és 20. Anem a simplement a calcular el determinant de B. El determinant de B, aplicant sarros, ho podem veure aquí directament, anem a fer-ho directe, ens quedarà 4x, desenvolupem esta banda d'aquí, ens quedarà més 6x, més, si fem este tros d'aquí, ens quedarà x més 1 per 2 menos x al quadrat, menos 4x, este terme d'aquí ens quedarà menos 2x per 2 menos x al quadrat, i menos 3 per x més 1, d'acord? Si això ho desenvolupem, ens donaria 4x més 6x més, això seria 2x menos x al cub, més 2 menos x al quadrat, menos 4x, menos 4x i més 2x al cub, menos 3x i menos 3. Bé, si això ho arreglem una miqueta, ens queda el següent. Ens queda el següent. X cub menos x quadrat més x i menos 1. Que això hem dit tota l'estona que el determinant de B tenia que ser 20, per tant això tindrà que ser igual a 20. Si l'arreglem una miqueta, ho passem tot a l'esquerra, ens quedaria que x cub menos x quadrat més x menos 21 té que ser igual a 0. Si ens fixem, ens ha quedat una equació de tercer grau. Com no podem treure cap terme en factor comú, la tindrem que resoldre per Ruffini. Anem a ficar els nostres elements. Tindrem 1, menos 1, 1 i menos 21. I anem a veure per quins termes provem. Com els termes que busquem tenen que ser divisors de 21, doncs anem a començar, per exemple, per 1. Si provem 1, ens quedarà 1, 1, 0, 0, 1, 1. Luego este no dona, no serveix, lo anem a borrar, d'acord? Com el 1 no serveix, anem a provar ara amb menos 1, que seria el següent divisor de menos 21. Ens quedaria 1, menos 1, menos 2, 2, 3, menos 3, i veiem que tampoc dona 0. Luego també tampoc serveix, també l'eliminem i anem a provar el següent valor, el següent divisor de 21, en este cas és 3, anem a provar amb 3. Baixem el 1, 1 per 3 és 3, això ens quedaria 2, 2 per 3, 6, 6 i 1, 7, 7 per 3, 21, a 21, 0. Luego ja tenim que la nostra primera solució seria x igual a 3. En lloc de continuar aplicant Ruffini, el que anem a fer, aquesta equació l'anem a transformar en una equació de segon grau i anem a calcular per la formuleta la solució. Això seria x al quadrat més 2x menos 7 igual a 0. Si apliquem la formuleta, x serà igual a menos b més menos
la arrel quadrada de b al quadrat, que són 4, menys 4 per a per c. Menys 4 per a per c, que ens donaria... perdó, això és més 7. Menys 4 per a per c serà menys 4 per 7, 28. I tot partit per 2. Però veiem que això no té solució, ja que este número és negatiu, d'acord? Luego, la solució del nostre problema serà x igual a 3. Ho fas millor perquè no me queda més espai. ¿Vale? Ja hem vist un segon exemple. Anem a veure ara un tercer exemple de l'aplicació de determinants. Bueno, mirem. Tenim 3. Diu, calcula el determinant de A sense aplicar SARRUS. En aquest problema, el que es demanen és calcular aquest determinant. Anem a copiar-lo, a veure si podem. A veure si el podem copiar. ¿Vale? Lo peguem. I ens demanen que calculem el seu determinant, ¿vale? Però sense aplicar SARRUS. Si no volem aplicar SARRUS, tindrem que intentar o bé veure que és una combinació lineal, una fila d'una altra, o intentar transformar-lo en una matriu triangular inferior o superior, en la qual cosa el valor de determinant simplement serà el producte de la diagonal. Fixem-nos que en aquest determinant podríem traure de la primera fila, podem traure a factor comú, i si traiem a factor comú de la primera fila, ¿vale? D'esta fila d'aquí, què ens quedarà? A, aquí ens quedarà B, B, A per B, A quadrat, A per B, B quadrat i A quadrat. Si ens fixem ara, també podem tornar a traure A com a factor comú, però en aquest cas de la primera columna, i per tant tindrem A per A, i ens quedarà el determinant de U, B, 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 A quadrat, B quadrat, B, B quadrat i A quadrat. Ara, el que podíem fer és intentar fer ceros, en aquest cas, anem a intentar fer ceros aquí, en aquesta baix de la primera fila, ¿vale? I per tant, ens tindrem que A al quadrat, i el que anem a fer a la segona fila, li anem a restar la primera fila multiplicada per B. I a la tercera fila li anem a restar la primera fila, evidentment, multiplicada per B. I així ens quedarà A quadrat per el determinant de què? De U, B, B. Aquí ens quedarà B menys B, 0. A quadrat menys B quadrat. I aquí ens quedarà B quadrat menys B quadrat, 0. En la tercera fila serà B menys B, 0. B quadrat menys B quadrat, 0. I aquí ens quedarà A quadrat menys B quadrat. Si ens fixem, hem aconseguit que ens quedi una matriu triangular, ¿vale? Al quedar-nos una matriu triangular, resulta que el determinant simplement és el producte de la diagonal principal. Per tant, este determinant serà igual a A quadrat per A quadrat menys B quadrat al quadrat. A quadrat menys B quadrat al quadrat. En la qual cosa ja tenim calculat el valor d'aquest determinant sense haver aplicat SARRUS. Bé, doncs anem a veure un quart exemple. En aquest quart exemple ens demana que estudiem el rang en funció d'A. Si ens fixem, tenim una matriu que té 3 files i 4 columnes. Quan tenim que calcular el rang d'una matriu que té paràmetres, en aquest cas tenim el paràmetre A, el primer que se fa és intentar trobar el major menor possible, ¿vale? En este caso el mayor menor posible será el mayor menor, está claro que será d'ordre 3, ya que únicamente tenemos 3 files y 4 columnas. En este caso, para construir este menor, anem a utilizar los elementos más sencillos. En este caso, la primera, segunda y tercera fila, ya que no hay más nasos. Gastarem la primera columna, la segona columna i anem a gastar la quarta columna, ja que és molt més senzill aquestes tres que gastar la tercera, que és més complicada. I per tant anem a calcular en primer lloc el determinant format per aquests elements, que seria el U, A, U, U, 2A, 3A, A quadrat i 2A més 2. Anem a calcular el seu determinant i ho anem a igualar a 0, d'acord? Si calculem aquest determinant, ens quedarà 2A per 2A més 2.
més 3a quadrat més a al quadrat menos 2a quadrat menos 3a quadrat, que seria aquest terme, i finalment este últim terme d'aquí, que serà menos 2a més 2 per a. Si això el desenvolupem, ens quedarà 4a quadrat més 4a més 3a quadrat més a quadrat menos 2a quadrat menos 3a quadrat menos 2a quadrat i menos 2a. Si juntem ara cada ovella amb la seva parella, això ens queda directament les a quadrats amb les a quadrats, ¿vale? Això seria a quadrat, i les a's amb les a seria, ens quedaria més 2a, i això lo igualem a 0, d'acord? Tenim lo següent. Si això lo igualem a 0, veiem que podem treure factor comú a, i ens quedarà a per a més 2 serà igual a 0. Llavors hem trobat dues solucions, que a sigui 0 o que a sigui igual a menys 2. Què obtenim d'això? Doncs mirar, en primer lloc, si a és diferent de 0 i menys 2, està clar que el determinant serà diferent de 0. Ja hem dit que una propietat que deia que si el determinant era diferent de 0, teníem que les files són linealment independents. Per tant, com són, té tres files linealment independents, tenim que el rang de A serà 3. Veiem ara què passa si A val 0, i veiem què passa si A val menys 2. Si A és igual a 0, el nostre determinant anterior, la nostra matriu anterior se transforma, la nostra matriu en A se transforma en la següent: 1, 0, menos 1, 0, menos 2, 1. 1, 0, menos 4, 3. 0, 0, menos 4, 2. I anem a veure calcular el seu rang, però anem a fer-lo orlant, de menys a més. Si agarra el primer element, com 1 és diferent de 0, almenys rang 1. Agarra un segon element, si agarra aquest element ja es veuria directament que és 0, anem a agarrar, en aquest cas, aquest element, i este ens quedaria el 1, 1, menys 2, menys 4, que ens quedarà menys 4 més 2, que també és diferent de 0, per tant, almenys rang 2. I anem a provar què passa si podem obtindre un rang 3 o no. Agarrant aquests elements podem construir un determinant que seria, agarrant estos i estos, seria el 1, 1, 0, la 0, 0, 0, menys 2, menys 4 i menys 4, que evidentment dona 0, ja que tenim una fila de zeros, este no em serviria de res, o podem agarrar el determinant, només queda una opció, 1, 1, 0, menys 2, menys 4 i menys 4, esta és obligatòria, ja que obligatòriament hem d'agarrar aquest element i aquest element, i el 1, 3, 2, però si el calculem, això es quedaria, fem-lo aquí, ¿vale? Ens quedaria menys 8, més 0, menys 4, menys 0, menys 12, l'hem fet bé, i l'últim terme que es quedarà aquí, menys 12, que hem dit que seria este, i aquest terme d'aquí, que serà menys 4. Si el fixem, si no m'he equivocat jo, espera que ho repassi una miqueta, hem dit que este seria menys 8, este d'aquí és 0, este és menys 4, este dona 0, este es donaria més 12, perdoneu, que canvia el signe, i este d'aquí que serà més 4, ja que canvia el signe també. Però això es donaria, menys 12 dona 4, com és diferent de 0, tenim que el rang de n serà 3. Llavors ja tenim que si la a val 0, també el rang serà 3. Veiem què passa, d'acord? Si A és igual a menys 2. Si A és igual a menys 2, ens quedarà la següent matriu. A veure, que borro un segon. Ens quedarà la següent matriu. 1, menys 2, menys 4, 1, 1, menys 4, menys 6, 3, i finalment menys 2, 4, 8 i menys 2. Si ens fixem directament, podem veure que aquesta tercera fila és combinació lineal de la primera, és a dir, aquesta és la primera
per 2, luego únicament tindrem dos files. I si ens fixem, aquest determinant, el u menos 2, u menos 4, també dona diferent de suelo. Luego tenim que el rang, en este cas, de n serà igual a 2. Sempre l'hauríem pogut fer orlant com l'anterior i comprovar que donava rang 2, però com en este cas es veia evident, ens podem saltar passos. Vale? Bueno, ja hem vist aquest quart exemple, anem a veure un cinquè exemple, vale? Ja quasi veurem un mes i ja n'hi haurà prou. Bueno, diu 5. Demostra que si A és la matriu ABCD, es verifica que A al quadrat menos A per D per A menos A per la identitat és igual a 0, on I és la matriu identitat d'ordre 2 i 0 és la matriu nula d'ordre 2. Bueno, en este cas, tal com ho tenim, la veritat és que l'únic que ens queda és calcular el que es diu. A al quadrat no serà que més que ABCD per ABCD menos AD menos A més D, que multiplicarà la nostra matriu ABCD més el determinant d'A, que el determinant d'A, que si el podem calcular directament, que és AD menos BC per la matriu identitat, i això té que ser igual a la matriu nula. Com és el producte de matrius, en este cas serà primera per primera, i es quedarà A al quadrat més BC, AB més BD, esta d'aquí que es quedarà aquí, que es quedarà AC, perdó, AC més DC, AC més DC, i aquesta d'aquí que serà CB més D al quadrat, menys este terme d'aquí, multiplica a cada un dels termes d'aquí, es quedarà A quadrat més AD, aquí ens quedarà AB més BD, aquest d'aquí ens quedarà AC més DC, i aquest últim que serà AD més D al quadrat, i més la matriu identitat, anem a ficar-la aquí que no me cabrà, AD per la identitat serà AD menys BC, 0, 0, AD menys BC, i això igual a 0. Si igualem terme a terme, d'acord? Si igualem terme a terme, es quedarà que A quadrat més D primer amb primer amb primer i amb el terme de la matriu 0, ¿vale? Si volem aquí l'escrivim la matriu 0 perquè es pugui veure millor, això seria la 0, 0, 0, 0, tenim que A quadrat més BC menys A quadrat més AD més AD menos BC tindrà que ser 0. Del segon element tindrem que AB més BD menos AB més BD més BD més 0 té que ser 0. De la tercera fila tindrem que AC més DC d'aquest, aquest i aquest més DC menos AC més DC té que ser més 0 igual a 0, i de l'últim element es quedarà d'aquest d'aquí, aquest i aquest, es quedarà que CD més D al quadrat menys AD més D al quadrat i més AD menys BC també tindrà que ser 0. Però evidentment, se veu que aquest terme dona 0, si el desenvolupeu veureu que evidentment dona 0, evidentment dona 0, evident serà 0, evident serà 0, amb la qual queda demostrat. Vale? Ja hem vist que això, evidentment, donaria 0. Per finalitzar, ja com últim exemple, ja tenim prou, anem a veure un últim exemple que ens diu: calcula una matriu quadrada A d'ordre 2 simètrica, vale? És una matriu quadrada d'ordre 2 i simètrica que complisca que el determinant de A sigui igual a menys 5 i que verifique la següent propietat. Bueno, si la nostra matriu A té que ser d'ordre 2 i simètrica, si este terme és A i este terme és B, aquest terme tindrà que ser B també per a poder ser simètrica i aquest últim terme podrà ser el que vulguem. Bueno, com té que verificar això, no anem a fer més que substituir i ens quedarà que ABBC per 2, 6, menys 1, menys 3 tindrà que ser igual a menys 4, menys 12, 1, 3. Bueno, doncs anem a desenvolupar-lo i això ens quedaria que 2A
menos b, aquest per aquest. Este terme d'aquí ens quedarà que 6a menos 3b. Este terme serà 2b menos c i 6b menos 3c. Això tindrà que ser igual al menos 4 menos 12 u 3. D'aquí obtenim 4 equacions. 2a menos b igual a menos 4, 6a menos 3b igual a menos 12, 2b menos c igual a 1 i aquí he fet, i això és un 6, i 6b menos 3c igual a 3. Si ens fixem, esta fila és l'anterior multiplicada per 3, luego se pot eliminar, esta fila també és l'anterior també multiplicada per 3, lo podem eliminar, i si ens fixem tenim dos equacions amb tres incògnites, però hi ha una cosa que no hem gastat. No hem gastat que el determinant de la nostra matriu A, perdó, és 5. La nostra matriu A, recordem, la que serà el determinant de A, B, B, C, tindrà que ser igual a, perdó, 5 o menos 5. Sabeu que ho miro un momentet, dona menos 5. Vale? Pues això ens quedarà que AC menos B quadrat tindrà que ser igual a menos 5. Luego tenim, en este cas, ens fixem, tenim tres equacions amb tres incògnites. Si ho resoleu, i ja us deixo a vosaltres que resoleu la faena vosaltres a soles, vale, tindrem que les solucions del nostre sistema serà B igual a 2, A igual a menos 1 i C igual a 3. Que aquesta seria la solució del nostre sistema. I amb això acabem aquest vídeo i acabem aquest tema de determinants. Fins aviat!